el que ens trobem és que hi ha gent que deposita, per exemple, plàstic, cartró o restes de residus en el contenidor groc, per exemple, no? I nosaltres quan agafem tot el del contenidor groc, que són els envasos, ja sigui llauna o envasos de plàstic, i ho portem a vendre en el nostre comprador, ens posa una multa perquè hi ha masses residus que no haurien d'estar en el contenidor groc. Per tant, la nostra campanya, que començarem en breu, també serà en aquest sentit de demanar a la gent, per activa i per passiva, que en els contenidors grocs hi vagi el que ha d'anar al contenidor groc, el contenidor de vidre al vidre, el cartró al cartró i la resta de fracció doncs, en els verds. I com a Ajuntament d'Olot és no pujar la taxa d'escombraries, però si la gent no fa el que ha de fer, si no reciclem el com hem de reciclar, potser ens veurem obligats, si els costos així ens ho exigeixen, doncs haver de pujar la taxa d'escombraries. Però nosaltres el que volem en aquest sentit és no pujar la taxa d'escombraries perquè entenem que els ciutadans ja tenen prou càrregues impositives en aquest sentit.